Ja vegades que desitgem coses. Les aconseguim. Però hi ha vegades que... Per més que les perseguim a totes les nostres forces... O fins i tot ho necessitem moltíssim. Forma de aconseguir-ho. Així és la vida. A vegades desitgem prendre un bany fabulós. Jugant a l'aigua baix del sol en l'estiu i... Ho aconseguim. Però unes altres vegades, precisament quan més ens agradaria fer-ho, agafem un molt refredat que ens hauria de canviar els plans. Així és la vida. A vegades desitgem que ens facin el regal que més il·lusió ens fa i... Ho aconseguim! Unes altres vegades quan estem més convençut que el rebre. Es regalen justament allò que més et podria il·lusionar. O ni tan sols això. No res. Així és la vida. A vegades desitgem ser la mar de simpàtics, de gestos, de divertits i d'agradables amb la gent. I... ho aconseguim. Però unes altres vegades tenim un mal dia. I ens sentim torpes, horribles, estem de mal humor o es posem desagradables. Això és la vida. A vegades desitgem que algú ens estimi molt. Que s'ocupi de nosaltres, que ens acaricia i... Ho aconseguim. Però unes altres vegades, precisament quan més ho necessitem.
apareix ningú i ens sentim molt sols. Així és la vida. A vegades desitgem veure un recompensat, un gran esforç que hem fet i... ho aconseguim. Però unes altres vegades, en l'últim moment del nostre gran esforç, passa alguna cosa que no esperàvem i desfix com volíem. Així és la vida. A vegades desitjaríem que el més agradable i bonic que ens està passant no acabarà mai. Però total, les coses bones com les males un dia s'acaben i les coses canvien. Així és la vida. Sempre desitgem que les persones que estimem no desapareixin mai. Però sempre passa que tard o pront tots deixem aquesta vida. Alguns desapareixen quan ja són molt vellets. Altres quan són joves. I fins i tot uns altres quan encara són infants. Així és la vida. I la mort. Però si un molt arrefredat no em permet el bany, potser siga el moment de descobrir com deves pintar. I si t'han fet el regal més espantós i inútil del món, potser aconseguisques posar a prova la teva creativitat i convertir en útils objectes més inservibles. I si un dia et sents torpe, horrible, de mal humor i desagradable, potser estigues en una situació ideal per quedar-te una soneta sol i aprendre a parlar amb tu mateix. I si quan més necessites les atencions i les carícies d'aquella persona i resulta que no apareix, potser pugues escriure-li la millor carta de la teua vida. I si després d'un esforç enorme passa alguna cosa que no esperaven ja ja tan agradable i bonic i malament i tot s'acaba i tot canvia, potser en el canvi el trobes en coses noves, diferents, però igualment agradables, boniques i a més per estrenar. I si et passa que una persona estime és mort? Potser necessitem plorar, sentir dolor, tristesa i fins tot molta ràbia. Però després, tal vegada, trobes el lloc més amable on col·locar aquella persona en la teua memòria. I segurament des d'aquell lloc t'acompanyarà sempre. Quan tot i posant les nostres millors intencions, les coses neixen com desitgem. Potser tinguem que clavar una puntellada de ràbia, dolor o tristesa a la vida i deixar-la com un trencaclosques desmuntat. Segur que després trobarem una altra forma de muntar-lo. Així és la vida i... ¡Gana!